Parlem ara del Festival d'Arts Escèniques Rijijiu, que en esta tercera edició creix i s'expandeix amb la celebració de dues edicions, una d'estiu i una de tardor-hivern, i també tindrà dos seus, ja que, a més de Santa Bàrbara, on va néixer el festival, enguany se celebrarà també al Mas de Barberans. Així, l'edició de l'estiu serà del 28 al 30 de juliol al Mas de Barberans i la de tardor del 20 al 22 d'octubre a Santa Bàrbara. Tot i que la programació encara no està tancada, l'organització ha avançat alguns dels caps de cartell. Es tracta de l'artista Vicent Matamoros, qui donarà el tret de sortida a l'edició de l'estiu, Adriano Galante, l'artista transgènere Graham Bell, així com el duet format per Joana Gomila i Laia Vallès. En esta tercera edició, el festival creix també en propostes de petit format. Vol posar el focus en els espais que queden entre municipis. La novetat és que ens expandim cap als ports i arribem al Mas, no? I la intenció va ser una mica intuïtiva, no? D'arribar cap allà i expandir el festival cap allà, en la grata sorpresa de que vam trobar com un relat de memòria viva bastant ric, no? I molt més divers del que només hi havia aquí, no? Pensem que el Rijijiu és un crit que estava obsolet, que es feia en espais rurals, no? I en espais de camp, no? I d'oliveres, en este cas, i que s'estava a punt d'oblidar tot el que representava o el seu ús, no? Sí, la nostra intenció és apostar per la creació comunitària feta des d'aquí, recuperar les històries orals de moltes persones vinculades al crit del Rijijiu i també vinculades a les seues pràctiques agràries i a partir d'aquí desenvolupar diferents creacions contemporànies d'arts escèniques que començaran ara i que es podran veure a Santa Bàrbara a l'octubre.